13. Som una colla que porta alegria tot el dia. Infantils. Número 3. Petits i amunt. Terrassa, lila i blau marí. Ballem junts, ballem contents. Número 4. Petits gausaran, rubí, color blau cel. Gaudir aprenent i ballant i estimar la nostra dansa. Número 5. Trapelles. Sabadell, color groc. Som divertits, som únics, som trapelles. Número 6. Brots de Galceran. Rubí, color blau cel. Creada l'any dels Jocs Olímpics de Barcelona, són la jove pedrera de la colla gran. Número 7. Cabirols, Sabadell, color rosa, ben xulos. Número 8. Creixent, Canet de Mar, verd, negre i blanc. Sempre amunt, sempre junts, però davant de tot sempre creixent. Número 9. Montseny, de Vic, color verd. Petita gran família. Número 10. Terrabastall, de Sant Vicenç dels Horts, color blau marí. Som-hi! Número 11. Arrels de dintre el bosc, Manresa, color verd. 35 anys ballant en categoria veterans amb 14 campionats guanyats. Número 12. Continuïtat a Terrassa, marró teula. Junts anirem ballant. Número 13. Joventut Sardanista, Puig-reig, color blanc. Número 14. Ressò, Sabadell, color blau. Número 15. Roques blaves de la Passió, Esparreguera, color blau. Les Roques blaves d'Esparreguera, una colla amb molta trempera. Grans.
Rosa. Número 20. Mirant al cel. Sabadell, color blau. Sempre mirant. Acompanha o Leão.
sistema.